T'agrada que et sedueixin? En un món de banalitats, vine al Liceu a qüestionar-te el que fas i el que ets. Vine a veure l'òpera Quartet, basada en la història que va immortalitzar la pel·lícula Les amistats perilloses. Ara amb una genial producció d'Àlex Oller de la Fura dels Baus. Viu una experiència audiovisual total al Gran Teatre del Liceu fins al 3 de març.